Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al nostre plató el senyor Antoni Espanya, portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Amposta. Molt bon dia de nou i benvingut. Gràcies a tu per invitar-me. Com a portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Ampostí, com creu que serà este 2012 per a la ciutat d'Amposta? Bé, tenim algun indici ja perquè a finals d'este mes aprovarem ja els pressupostos d'Amposta pel 2012. Encara no coneixem el contingut exacte, però amb alguna reunió prèvia que he tingut jo amb la regidora d'Hisenda per intentar aproximar posicions, hi ha algunes dades ja una mica preocupants. D'entrada hi haurà una disminució dels ingressos rellevant. Una ciutat com Amposta, que ha arribat a tindre fins a 15 milions d'euros d'inversió fa només 4 o 5 anys, el 2012 estem parlant de 2,5 milions d'euros d'inversió, que és una xifra molt petita, i evidentment una previsió de pujada molt important de l'IBI, perquè si li sumem el 9% que ja li tocava pujar a Amposta, més el 6% que ha anunciat el Rajoy, vol dir que l'impost municipal que hauran de pagar els ampostins i les ampostines pel 2012 pujarà un 15%, que és una xifra també molt important. Per tant, perspectives difícils, complicades, i la nostra, com a grup municipal, la nostra posició és intentar en aquests moments deixar una mica l'oposició gratuïta de banda i intentar col·laborar en el que es pugui. Com valora que l'equip de govern no hagi aprovat el pressupost del 2012 en el darrer ple de l'any passat, com venia sent tradicional? Sí. La versió que ens ha donat la regidora és que s'hagués pogut fer a l'última setmana de desembre, com se venia fent, almenys des que jo soc regidor, des de fa 9 anys, i era que volien esperar l'anunci de les mesures del nou govern de l'Estat, perquè això podia afectar els pressupostos, mesures de contenció. De fet, hi ha alguna que efectivament, que he comentat ara com l'IBI, que ja afecta. A efectes de l'Ajuntament d'Amposta això suposarà un increment en la recaptació de l'IBI de 300.000 euros. És comprensible, tot i que haguéssim pogut aprovar-los igualment al desembre i després fer modificacions pressupostàries com se fan habitualment. Però vaja, en qualsevol cas, entenc la posició de l'equip de govern i espero que al mes de gener, quan portéssim els pressupostos al ple, tinguéssim ocasió de veure realment l'esforç que es fa, que es pretén fer per adaptar-se a la situació de crisi actual. Li va semblar bé que l'Ajuntament suprimís els lots de Nadal als treballadors de l'Ajuntament? És un detall. Estem parlant de 10.000 euros, que és una xifra en un context de 8 milions d'euros de pressupost consolidat. És un acte simbòlic. Jo vaig proposar en el seu moment que es fes un gest més important. Per exemple, hi ha un decret de gratificacions anual que estem parlant de més de 100.000 euros a diversos treballadors de l'Ajuntament d'Amposta, que crec que en els temps actuals això ja no té sentit, s'hauria de suprimir, a més que és un greuge per a la resta de treballadors de l'Ajuntament. O mirar d'estalviar en coses com l'enllumenat públic d'Amposta, que la factura de l'enllumenat públic d'Amposta oscil·la, depèn de l'any, entre 400 i 600.000 euros, que és una xifra importantíssima. Jo crec que és aquí on s'hauria de posar l'esforç, però dit això, la mesura de suprimir els lots era correcta i era un gest que crec que la ciutadania ha rebut bé. Referíem abans al darrer ple del mandat, el protagonisme va ser per a les caigudes i les reclamacions que s'han produït a la renovada plaça del Mercat. S'han registrat més casos? Sap si s'ha pres alguna mesura? Sembla ser que és una casuística habitual, és a dir, és rara la setmana que no hi ha alguna caiguda, especialment de gent gran. És normal en el sentit que és un espai nou que fins fa poc estava tancat al públic, hi ha molta gent gran que va comprar al mercat i l'acabat de la plaça en aquest aspecte concret, que és aquesta canaleta que el que pretén és recollir l'aigua, no ha estat ben acabat. L'alcalde ens va reconèixer al darrer ple que efectivament hi ha hagut 2 reclamacions patrimonials de 2 trencades de braç de 2 persones grans i les caigudes són bastant regulars. Esperem que la proposta que li van fer, que és que abans que accepti la recepció de l'obra, que encara no ha estat recepcionada formalment per l'Ajuntament, demani a l'empresa constructora que faci una petita modificació, és a dir, si s'ha de refer la canal que es refaci, posant un petit reixat per damunt, per evitar que una plaça
que realment ha quedat molt bé i que a partir d'ara ha de ser el nou centre neuràlgic d'Amposta, queda desmerescuda per aquesta petita incidència. Al marge d'aquest episodi de les caigudes, com valora la nova plaça del Mercat i el pàrquing subterrani que ha construït l'Ajuntament? Jo crec que urbanísticament Amposta a partir d'ara tindrà un nou centre de gravetat. Ara aquest centre possiblement estava més difuminat entre el que seria l'Avinguda de la Ràpita, l'Avinguda Santa Bàrbara, i crec que ara se centralitzarà. És evident que el fet que estiguem en una situació de crisi farà que els nous emprenedors que podrien ocupar els baixos que han quedat lliures al voltant de la plaça del Mercat, aquesta ocupació serà gradual i costarà una mica, però jo estic convençut que a poc la plaça del Mercat serà el nou centre neuràlgic d'Amposta a tots nivells socialment, i en aquest sentit nosaltres com a grup municipal vam demanar que s'alliberés el màxim espai possible per poder aprofitar aquesta plaça per actes multitudinaris, especialment a l'estiu, i també a nivell comercial estic segur que ocuparà un espai molt important. I de cara al futur haurem d'anar pensant en ubicar equipaments importants al voltant de la plaça. Els grups de l'oposició, PSC, Esquerra, Plataforma per Catalunya, s'han vist obligats a recórrer al síndic de Greuges, ja que no poden utilitzar com voldrien la sala de premsa de l'Ajuntament. Tenen alguna novetat sobre aquest tema? Jo fa uns dies vaig rebre una carta del Rafael Ribó, del síndic de Greuges, comunicant-me que havien rebut la nostra queixa i informant-me que anaven a recabar informació directa per part de l'equip de govern per fer un dictamen per part de la sindicatura. L'equip de govern, quan se va assabentar que havien fet aquesta reclamació al síndic, ràpidament va reaccionar i va elaborar un reglament no consensuat amb l'oposició, que evidentment és millor que la situació que tenim ara, en la que directament se'ns impedia tindre accés a una sala municipal de la que tots en principi tenim dret, i se'ns regulava el número de vegades que la podíem utilitzar i es reservava la potestat a l'alcalde per autoritzar finalment si ell considerava que el tema era digne o no de ser utilitzat un equipament municipal. Creiem que això no és suficient i esperem que amb la pressió que pugui fer la sindicatura finalment se normalitzi una situació que en el fons el que amaga és un estil patrimonial de l'Ajuntament que ha estat facilitat per 25 anys de majories absolutes ininterrompudes, on al final l'equip de govern acaba confonent el que és el consistori municipal amb Casadell, i amb detalls d'aquest tipus se veuen. Per sort, quan surts de l'àmbit ampostí, això se veu en la dimensió que toca, i la pressió, en aquest cas, del Col·legi de Periodistes i la que pugui fer la sindicatura de Greuges, esperem que normalitzi una situació que mai s'hagués tingut que produir. Amposta també ha estat notícia aquests darrers mesos per dues qüestions. Una és la nova ordenança de terrasses, no sé què els sembla, si presentaran al·legacions, i l'altra és que la Generalitat ha descartat els estudis públics d'INEFC a la ciutat. Creu que la implantació d'un centre concertat de l'Escola Universitària de Salut i l'Esport és suficient? És una bona solució? Nosaltres en la votació al ple respecte als convenis ens vam abstenir perquè, en primer lloc, vam lamentar la pèrdua del projecte d'universitat pública integrat a la Universitat de Lleida, que després s'hagués adaptat a la Rovira i Virgili, però evidentment davant de la perspectiva de no tindre res, l'opció de tindre uns estudis privats tampoc ens sembla malament. El que vam demanar a l'equip de govern és que mirés d'acordar amb l'empresa promotora d'aquests estudis que les condicions d'ús de les instal·lacions municipals no fossin gratuïtes, com en aquests moments sembla que serà. També que la ubicació a l'Escola d'Art fos provisional, perquè entenem que no és compatible un ús d'escola universitària amb una escola d'art. Jo entenc que a Amposta hi ha suficients equipaments per fer-ho compatible, i després mirar de pactar algun tipus de rebaixa als estudiants del territori, perquè estem parlant de matrícules que oscil·laran entre els 5 i els 6.000 euros anuals, que són matrícules ja importants, perquè fos més assumible, perquè hem de comptar que l'únic públic potencial que tindrà aquesta escola universitària serà bàsicament gent del Montsià i Baix Ebre, perquè la gent de la Ribera ja la surt més a compte a Lleida, i hem d'oblidar que aviat a Castelló obrirà també un centre públic d'INEF. I respecte a l'ordenança de terrasses, sí que presentarem al·legacions.
en el sentit bàsicament que es concreta més en el que són les terrasses tancades que l'equip de govern les deixa a la lliure discrecionalitat de l'equip de govern de com han de ser. És curiós perquè regula molt els colors, les mides, les formes a el que són les terrasses obertes, però en el que són terrasses tancades ho deixa completament a la lliure discreció del promotor. També és una ordenança que feia falta, perquè amb la nova llei antitabac, evidentment, s'ha creat una problemàtica que abans no existia d'ús del carrer, que s'ha de compatibilitzar amb el descans dels veïns, i en aquest sentit ho considerem positivament i esperarem que en aquest ple del mes de gener també es presentarà la normativa definitiva per veure com queda i el nostre sentit del vot. Ens queda un minut i mig. Després de les eleccions municipals, vostè va dir que assumia els mals resultats que havien assolit els socialistes i que acceptava dirigir la transició cap a una renovació del PSC d'Amposta. Quin serà el full de ruta d'aquesta renovació? Bé, estem en això. Nosaltres a les últimes municipals vam incorporar un grup de gent nova, que no vol dir no només gent jove, gent veterana, gent nova que s'ha incorporat al nostre projecte, i ara d'aquí uns dies tenim el Congrés de Federació, després renovarem les executives locals, entre elles la d'Amposta, i el meu paper en tot aquest procés és pilotar aquesta transició, igual que en el seu moment ho ha fet Josep Maria Simó amb mi, i buscar una persona que afronti les municipals del 2015 amb les màximes garanties i sobretot cohesionar un grup i un projecte alternatiu a l'equip de govern per Amposta per veure si després de 25 anys de majories absolutes podem aconseguir una alternativa progressista a la ciutat d'Amposta. Molt bé, senyor Antoni Espanya, portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Amposta. Moltes gràcies per ser avui en directe a Primera Columna i fins una altra. Gràcies a tu per invitar-me.